Ara ja està feta la fideuà, queda segons. I per acompanyar aquest bon plat de fideuà, també hi ha una bona ensalada. Tomatetes cherry, tomatetes de pera, tomatetes de floguetes, olives, espàrrecs en oli d'oliva i una miqueta de sal. I per veure una Coca-Cola. Bon dinar. Ara anem al tastat a veure com està el fideu. A veure que s'agarren un poquet. Doncs ho tenim. Com ho he dit antes, ròxines, cigales, gambons, gambetes, cochinetes, calamarets i mero. Y lo principal, cebetas y una tomateta rallada. Y oli de oliva antes para fregirlo en una llet. I així tinc la principal cuinera del món. Ai, la meva xiqueta. La meva xiquetina. Ara, perquè aguanta bé, se té que ficar... Primer ja està bé. Au ja. Sí, directe a la paella. Que se ha de refinar un poquet. Ja està. I fideu a feta. Ara, a parar taula y a dinar. Y mientras se enfrían, un baño me parece una idea Doncs l'ensalada a la taula. Quins? Era l'ensalada. I ara per la paella. A la paella a la taula. A dinar ja. El plat de meu amparo, per dinar. Está loca. ¿Ah, sí? Está loca. El plat de ton... El teu plat. Al final queda la paella. Y los carrers, no menja, que m'encanta. No sobres res.